Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Controlar l'incendi que ha cremat 2.500 hectàrees en la Safor i la Vall d'Albaida. El programa Gent Tutor a Gandia incrementa els seus recursos contra l'assetjament escolar. L'incendi forestal declarat dijous passat a Montitxelvo es donava per controlat a les 10 de la nit d'ahir dilluns, 4 dies després d'haver-se iniciat i arrasar 2.500 hectàrees. Ara toca ja anar pensant en la reparació de danys i les ajudes. La delegada del govern, Pilar Bernabé, mantenia ahir a la vesprada una reunió amb els alcaldes dels municipis afectats, en concret Ador, Villalonga, Llocnou de Sant Jerònic, Castellonet de la Conquesta, Potries, La Font d'en Carròs, Montitxelvo i Terrateig. Bernabé els va assegurar que per al govern és prioritari donar ràpida resposta a la recuperació. Tècnics del govern van explicar als alcaldes les ajudes estatals disponibles, com tramitar-les i terminis, i s'animava els consistoris a fer informes de danys, com més prompte millor, perquè puguen demanar la declaració de zona catastròfica. Igualment, la Diputació de València activarà un fons d'ajudes per a catàstrofes naturals. El fons es posarà en marxa des de l'àrea de cooperació una vegada l'incendi es doni per extingit i es puga realitzar la valoració de danys tal com marquen els protocols d'actuació. Al respecte de l'incendi forestal de Montitxelvo, la Diputació de València activarà un fons d'ajudes per a catàstrofes naturals. El fons es posarà en marxa des de l'àrea de cooperació una vegada l'incendi es doni per extingit i es pugui realitzar la valoració dels danys, tal com marquen els protocols d'actuació. Així ho ha explicat la vicepresidenta primera i diputada de la Vall d'Albaida, Natàlia Enguix, que ha puntualitzat que des de la Diputació ja s'ha traslladat als alcaldes que disposaran de recursos de la institució provincial per a pal·liar els danys de l'incendi. En el que porten de curs, el programa municipal Agent Tutor ha realitzat 185 actuacions entre els diferents col·legis, instituts i departaments d'educació de Gandia. Entre algunes actuacions s'han dut a terme 21 controls d'absentisme i s'ha localitzat a 20 menors fora dels centres educatius durant l'horari escolar. També s'han efectuat un total de 16 actuacions amb els serveis socials. Este recurs municipal va començar a funcionar en 2022 amb un agent tutor i per a este curs 2023-2024 s'ha incorporat un segon professional a la plantilla. L'objectiu és oferir un millor servei en la comunitat educativa de la ciutat. Agent tutor és un policia especialitzat, format i preparat per a treballar en l'entorn escolar, en la resolució dels conflictes que puguen aparèixer entre els diferents protagonistes de la comunitat educativa. Diguem, ha de donar una resposta ràpida, no? I el policia facilita que aquesta resposta siga el més ràpida i el més encertada possible. Per tant, reforçar la unitat ja és un indici de que s'està treballant bé i els resultats estan sent molt positius. Tal com explica el comissari principal cap de la policia local de Gandia, l'agent tutor s'encarrega, entre altres coses, de previndre els possibles casos d'assetjament escolar que pogueren produir-se a les aules. També es reuneixen amb el professorat, col·laboren amb els serveis socials i actuen com a mediadors quan és necessari. En el treball que els agents han tingut, que van fent en el seu dia a dia, han tingut i que jo he tingut també l'oportunitat de presenciar, d'estar en ells acompanyant-los en una d'aquestes jornades que fan, sobretot la seva tasca és de prevenció, d'informació per a evitar conflictes, per a treballar també en els valors de la convivència escolar i urbana i per treballar també amb les famílies dels alumnes que potser puguen estar tinguent algun tipus de conflicte o de problema en els centres educatius. No?
En el marc del programa Agent Tutor s'imparteixen tallers entre els diferents col·legis i instituts. Enguany s'ha incrementat aquest tipus de formació i, a més, s'està treballant en la creació d'una aula d'absentisme. S'ha duplicat la figura de l'agent tutor a aquest curs escolar, cosa que valorem molt positivament. A més, que la formació en els centres per fer prevenció a través de xerrades també s'ha augmentat i s'està ara mateix treballant en la creació d'una aula d'absentisme on poder atendre, reconduir i mediar amb els xiquets i xiquetes que no acudeixen al centre o que hagin sigut expulsats d'ells, per tal d'afavorir la seva reincorporació i la readaptació al sistema educatiu. Poeta d'obra valuosa, molt reconeguda per la crítica i que ha rebut diversos premis i reconeixements. Teresa Pascual rebrà el premi Grupo Radio Gandia de Cultura en esta edició número 13. Va néixer al Grau de Gandia, un espai que ha marcat la seva vida i la seva poesia. Este espai és un espai que, conforme ha dibuixat José Ramón Borràs en la portada de la Poesia Reunida, és un espai que marca un entorn biogràfic, vital i també líric pels conceptes que jo he intentat registrar en la meva poesia i per la memòria de tots aquells que han fet que ara siguem els que som. I així el rellotge, els tinglaos, són l'expressió de la forma de vida d'un poble o d'una part del Grau, una cultura, una manera de treballar. Així tenim les barques de pesca, tenim els barcos del moll, tenim les barques d'arrastre, tenim una forma de vida que està explícita. Sí. En 1998 aconseguís el seu primer premi al Vicent Andrés Estellers i des d'aleshores ha vist premiada la seva producció poètica. És el cas de l'Ausias Marc de Gandia amb Vertical. A més, és vicepresidenta pel País Valencià de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. La seva poesia és un instrument de recerca filosòfica. La poesia com a instrument de recerca filosòfica i vital, podríem dir. La filosofia també com un instrument de recerca. La mescla, la conjugació del pensament amb el lirisme o amb la paraula o la imatge poètica, jo crec que és imprescindible. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El proïment i units pel bàsquet Gandia ha tornat a guanyar aquest cap de setmana i ho ha fet per 70-92 front al Ade Infante a domicili. Els d'Alejandro Mesa no baixen l'accelerador i aconsegueixen a Terres Murcianes la seva sisena victòria consecutiva al campionat en un partit amb dues parts clarament diferenciades i on van destacar per part del Primeni amb 23 punts cadascun Alejandro Vera i Alejandro Requena. La nota negativa de la setmana, això sí, és la mala notícia de la baixa de Papa en Valle d'Ablai, que es perdrà part de la temporada per una lesió que obligarà a passar per quiròfan per intervindre el menisc del genoll esquerre. El jugador senegalès tornarà a visitar els doctors el proper dimecres 15 de novembre per fixar la data de la intervenció. Els temps de recuperació estan establerts des del moment d'eixa operació entre 6 i 8 setmanes de baixa. Esperem que es recupere el més pronte possible i puga tornar a disfrutar del bàsquet com ha fet fins ara. Sobre el partit, parlava a les xarxes del club l'entrenador Alejandro Mesa. Bueno, sacamos un partido a priori que era muy complicado contra un grandísimo rival. Creo que hemos estado a nuestro nivel ofensivo, vamos dando pasos hacia adelante y sumando cada vez más jugadores. Creo que poco a poco se va viendo el potencial de este equipo, pero al final lo que nos ha dado tener un partido relativamente como el último cuarto ha sido el nivel defensivo. Creo que al descanso Infante llevaba 42 y han metido 28 puntos solo en los segundos 20 minutos, 6 puntos en el último cuarto. Así que tenemos que seguir en este camino, la defensa es la que nos dará más opciones de ganar a los rivales. Nada, ahora a descansar un poco esta semana, desconectar y volver con más fuerza para encarar el bloque que nos queda antes de Navidad. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9?
Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.